estem al motel de Carcassona, que és un cuchitril xunguíssim prostíbul americà, però està bé. És minúscul, però bueno, només hi passarem una nit. Ara anirem a veure el castell. El castell de Carcassona. J'ai mon badge pour toutes les chambres. Mega fucking Castell. Holy shit, nigga. Vale, el castell sembla que al final és del segle XIX, imitant l'època medieval, però està guai igualment, o sigui, és un fail, però és un fail amb estil. What the fuck? Jesus Christ! Los he pillado. Típic escut medieval, típic extintor medieval, típica cadena medieval, un iPad medieval, un WhatsApp medieval. Merde. Ara estem a Carcassona i anirem a Narbona ara i per anar a Montpellier. Va a Montpellier? Perpinyà, les Cementiris.
I han trencat els braços a Jesús.